Galetes. Ingredients: vainilla, sucre, mantega, ous, farina i xocolata. Posem 125 grams de sucre a un bol. I 125 grams de mantega també. Barregem la mantega i el sucre. I li afegim el concertat de vainilla. Després li afegim dos ous ben bonics. I posem la farina. Posem la massa a la nevera i... Ens esperem 30 minuts. Traiem la massa de la nevera. I posem els motllos a la pasta. Poden haver-hi els tipus que vulgueu. Dinosaures, arbres... Mickey... Però nosaltres hem elegit aquests. Posem les galetes al forn durant 10 minuts. Mentrestant, farem la xocolata. Ha de quedar més o menys així. Quan la xocolata està feta i les galetes, les decorem. Bon profit! Boníssims! Nyam, nyam. Woo!